Hoy vemos Moncada a través de José Miguel. José Miguel tiene 65 años, es de padres agricultores y se crió en Serra. Fue al Colegio Patronato San Jaime Apóstol de Moncada y después estudió Derecho y fue profesor interino en la Universidad de Valencia y en la Universidad de Castellón. Al tiempo le dieron la oportunidad de entrar en la junta directiva del patronato. 37 años ha estado relacionado con el Colegio San Jaime Apóstol, aunque él lo prefiere llamar patronato. También fue concejal en el GIM, Grupo Independiente de Moncada, durante la legislatura 1983-1987. Fue del grupo de teatro del Centro Artístico Musical de Moncada y participó durante muchos años en El Misterio de la Pasión, con el papel de San Juan. Actualmente está jubilado y está muy feliz cuidando de su nieta de 4 años. Hoy entrevistamos a José Miguel Pascual. I parlant un poc de Montcà, tu que portes molts anys així en Montcà i que tens una història de Montcà... 65 i tocó. Tu com has vist Montcà des que arribares així? Com ha canviat Montcada? Ui, Montcada ha canviat un muntó. Ha canviat molt social, econòmica i urbanísticament. Socialment, perquè antes era un poble molt tancat i jo quan vaig néixer així seríem entre 7 i 8.000 habitants. Després tinguem un augment demogràfic molt gran en l'època dels anys 70-80 i passarem a 17 o 18.000 habitants i avui estarem per 22.000 i pico, no? Però l'important no és créixer, és com creixem. A mi m'agradaria repetir així unes paraules d'un pensador de dret internacional, Toenies, que deia que en la societat s'està, de la comunitat s'és. Tenim que créixer però sense perdre de vista les nostres arrels i sense perdre de vista el deixar de ser una comunitat. Tenim que estar. I estar és una paraula que implica integració social, econòmica i urbanística, no? Per a mi serien unes fases molt importants. Pues, José Miguel, tants anys així en Montcà, me podries contar com va ser la teva infància així en Montcà, en el nostre poble? Bueno, pues una infància com els que tingueren tots els de la meva edat, no? Era una societat eminentment agrícola, de portes a huertes, de prendre la fresca al carrer, de jugar sense preocupar-te dels vehicles, perquè n'hi havia pocs, n'hi havia més carros i cavalls que cotxes, i bé, una infantesa normal i corrent. Estudié en el Sant Jaume fins que vaig tindre que fer el batxillerat, que el vaig fer en un col·legi públic en València, en Juan de Garay, i d'ahí ja passé a la universitat. De la meva infantesa, el que recorde, era Santa Bàrbara, que entonces era una fetge impressionant, o la festivitat de la Mare de Déu dels Desemparats, que entonces era una devoció molt volcada en el carrer. Sempre he tingut bons amics, i la vida sense amics no se viu bé, no? En soledat no se viu bé. Recordes alguno en especial? Sí, home, i en Castinc, els mateixos. Vivien tots al voltant de la Finca Roja, que la tenim així darrere, no? I entonces, claro que sí, en Castinc, encara faig els armossarets en ells, perquè mos agrada cultivar l'amistat i veure-mos i recordar alguns temps, no? Per exemple, a mi antes me diuen Rullet, i ara me diuen ex-Rullet, perquè ja no me'n queda ni uno, ¿vale? José Miguel, i dins de la teua joventut, sent molt jove, tu també vas ser regidor durant una època de la teua vida en l'actual biblioteca que tenim així, que abans era l'Ajuntament, ara ja passa a ser biblioteca. Mos pots contar? Sí, home, clar que puc contar, no? Jo me casé amb 24 anys. En aquella època el matrimoni era una forma d'emancipar-te. Formava part de la tradició i la vam complir. No sols jo, sinó tots els amics de la meva generació. I en un moment determinat, jo ja havia acabat la llicenciatura de Dret, se constitueix en Montcada un grup, el GIM, Grup Independent de Montcada. Després de molt de debatir amb la meva dona, que no volia, me vaig presentar a aquestes eleccions municipals, no? Entonces encara no tenia família i li vaig fer una promesa a la meva dona que no vaig complir. I és que quan tingueren la primera filla, el primer fill, ha sigut filla, li diuen Eva, jo me tenia que deixar la política.
però no vaig complir aquesta promesa. Vaig acabar els 4 anys, no? I d'aquí consistori pues, guarde també un record bonico. Entonces el PSOE así, érem 10 regidors en aquell entonces, el PSOE ne tenia 12, encapçalat per Leonardo Margareto a la Junta, que estigué molts anys així d'alcalde de Montcada. Pues jo vaig gaudir, però ahir me doné compte que la política no és per a mi, perquè la política fa amics i enemics, i jo no vull tindre enemics, jo vull tindre amics, més o menys, però amics. I de fet tinc amics en tots els sectors. Jo tinc Enric Contellera del Bloc i ha sigut un íntim amic meu i no mos han separat mai les idees. El que mos ha juntat ha sigut l'estima, el respecte i el voler. I Modest Pasqual igual. I Vicent Marquès, avui en dia, que està en Compromís. I me sent molt proper a ells i ells se sentiran molt proper a mi perquè han parlat amb Montó. Aprofitant que estem en el carrer Major i que estem davant de l'església de Sant Jaume, tu també tens una relació molt estreta en lo que és el patronato, la iglesia de Sant Jaume... Bueno, pues sí, en la parròquia. Una relació molt estreta. Recorde que quan vaig batejar a la meva filla estava de titular parroquial don Jesús Murgui. I així del mateix, per aquesta porta que vam ahir, que ara està tancada, me va dir, tu te'n vens a la Junta de Govern en companyia de nosaltres. I nada, i ahir es comença la meva relació. Pues ara farà vora 37 anys, no? I algú dirà, i què cobraves? Pues res. No, se va a col·laborar. Hasta que després, ja en el temps, se va consolidar el puesto de administrador gerent i el vaig desenvolupar jo hasta que m'ha jubilat, no? I bé, de l'ensenyança no universitària i de l'ensenyança universitària, pues, puc parlar a Montó perquè han sigut molts anys de la meva vida. La teva vida molt intensa, si te pareix, perquè a part de la faceta educativa i en la parròquia també has tingut més trajectòria en el nostre municipi. Si te pareix, continuem a... Sí, no, si és que me ho vas a repassar tot, però no me preguntes porta per porta perquè també te podria contestar. Te ho sabràs. També has tingut una intensa vida en el tema del centre artístic musical. I molt agradable també. Quan estava el president Toni Castelló i estava Enrique Soriano, que és quan se munta l'escola de música, que entonces vaig col·laborar en Enrique Soriano, tio meu, documentalment i a base de jurídicament, per a portar així l'escola, no? I se va aconseguir, ahí està. I el Centre Artístic Musical no sols en aquell entonces se dedicava a la música, sinó que també tenia una secció teatral, no? I entonces, en 15, 16, 17 anys, jo estava fent teatre en el musical. I recordo una obra molt premiada, El Cristo del Poble, que va ser una revolució, no? On mataven a un retor, el cacique del poble matava el retor, i jo feia de galanet, que m'enfadava en el cacique. Això sempre ho ha tingut, algo de vena revolucionària. I també estigueres involucrat en el tema del Misteri de la Passió, que té molta... Claro, la parròquia, el Misteri de la Passió, jo era Sant Joan. Jo entonces tenia un moño rizat esplendorós, era jove, pesava molt menys i era el discípulo amado i preferit. I ahí també m'encontré amb persones d'una valia impressionant, com era Arturo Capilla, en Glòria Estiga, que va ser el president del Misteri de la Passió, i tants altres des dels tramollistes. I me dius que te conta una anècdota? Doncs te'n vaig a contar una que és un travallengües. Hi havia un personatge, que ja ha mort el senyor, que sols tenia que dir una frase. I és, davant d'un milagre del nostre Senyor, tenia que dir, las piernas me tiemblan. Pues mira si això és difícil de dir, que ha acabat dient, las tiemblas me tiernan. Bueno, el descolló no va ser, però per a nosaltres, no? I també ho recorde el sopareig en el matí, el caragoler i la cerveseta. Però la teua vida a Montcada no acaba així. O sigui, tenim més facetes que anem a veure, perquè crec que també estàs involucrat en un tema deportiu. Sí, també. Me demanaren farà un any i mig quan Carlos Gel de agarra la presidència de la UER. És un bon amic, és molt més jove que jo. Ell té 2 fills que són 2 enamorats del rugby i a més juguen en categories ja de selecció, comunitat i nacionals. I me demana una col·laboració. I com sempre, les bones persones venen, me quiden i jo no sé dir que no, i col·labore. Bueno, bé, però cada vegada les forces són menys i les ganes també, ¿vale?
perquè ja te deia al principi d'això que ja tinc 65 anys, estic molt a gust en la meva vida, però fer totes aquestes coses també tan lluny ja de la família. I entonces ara estic ressarcint-me en la meva neta. Entonces agafe les col·laboracions les menys possibles perquè per mi ara és primordial la meva dona, la meva filla, el meu gendre i la meva neta. Pues José Miguel, per acabar la entrevista, te donem moltíssimes gràcies per el teu temps i per la teua dedicació i per lo bé que ens has explicat moltes coses de la teua història. Ens agradaria que resumires Montcà en 3 paraules. Pues moltes gràcies, Jesús. Jo crec que Montcada té que seguir sent il·lusionant i plural. Tenim que, com te deia al principi de les preguntes que m'estaves fent, tenim que integrar. Tenim que integrar el que ve de fora, el que està dins, el xicotet en el vell, i per això m'agradaria llançar a modo de reflexió una sèrie de qüestions. Els més menuts necessiten parques i que els parques estiguen nets i que estiguen satisfactòriament perquè no n'hi hagi accidents, on els pares també se puguen desenvolupar i se puguen relacionar en companyia d'altres famílies, perquè això és bo. Crec que ahir tenim una assignatura pendent, per almenys des de la gestió municipal, on vosaltres també esteu ahir representant. Després la cultura. La cultura és molt important. Un poble sense cultura no serà mai un poble. Un poble sense arrels i sense història no serà mai un poble. I a mi m'agradaria que nosaltres fórem poble, com te deia antes, on la gent no estiga, que se senta implicada, que forme part, que estiguem integrats. La pluralitat i la diversitat és una riquesa incalculable que no tenim que deixar perdre. Per això s'ha de treballar. Això no és jo no regue i m'eixiran melons. Si no regues, no tens melons. M'agradaria, per tant, fer aquesta reflexió. I després tinc algo que a mi ho estic barruntant. És a dir, el CEU ha portat un sobrecost, una elevació dels lloguers en la ciutat de Montcà, que me pareix molt bé. Jo, si tinguera pisos que llogar, si me'n donen 700, millor que si te'n donen 300. Això no és una crítica als propietaris, en absolut. Tenen tot el dret a traure rendiment del producte de la seva vida, perquè molts pisos estan comprats amb molt d'esforç i amb molt de treball. Però sí que l'Ajuntament tindria que fer alguna cosa, no sé el què, una modificació del Plan General d'Ordenació Urbana, per a evitar que la gent de Montcada, o la que vulgui viure en Montcada, que no és estudiant del CEU, tinga una oferta de vivendes el més àmplia possible i a un preu, o delimitar les vivendes que estan per alquilar, que no seria el cas, o cedir sol per a construir vivendes de VPO i que la gent pugui adquirir una vivenda digna. Perquè si no s'anem a tindre molts estudiants del CEU, però molts pocs fills nostres que busquen eixida a altres pobles de les rodalies. Això m'agradaria que ho estudiareu des de l'Ajuntament. I res més, gràcies per haver confiat en que jo puc aportar alguna cosa. Si ho he fet, estupendo, i si no, ja ens pegaran tots els carxots que ens tinguin que pegar. Pues moltíssimes gràcies, José Miguel, i se continuen ben per el nostre poble. Quan vulguis.